Què tal, com esteu? Quatre persones han resultat ferides, dues d'elles de gravetat per culpa d'una explosió al centre de Tarragona. Els fets han succeït a 1:15 del migdia, quan dues màquines expenedores situades al carrer Rovira i Virgili han esclatat. 6 dotacions dels bombers s'han desplaçat fins al punt exacte de l'incident, a més d'ambulàncies, Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra. Ara s'investiguen les causes de l'explosió. És la portada informativa de la jornada. Tenim altres titulars que repassem en el sumari. Explicarem també que la família de Morzila, el ciutadà senegalès que va morir a Salou en caure des d'un tercer pis durant una operació policial contra el Top Manta, reclama la reobertura de la investigació per possibles negligències dels Mossos. Avui fa 2 anys del cas i una 20ena de familiars i amics s'han concentrat de nou. El turisme de la Conca de Barberà aspira a la plena ocupació hotelera durant els pròxims dies del mes d'agost. Des d'ara i fins dimarts vinent, el sector manté unes perspectives optimistes similars a les del turisme de primera línia de mar. Mentrestant, arrenca la iniciativa Tarragona Posa't a Punt, una nova campanya de l'Ajuntament que pretén adequar el paviment i altres desperfectes existents de la via pública. En total, es duran a terme 34 actuacions. I en esports, pendents de GT, i el defensa central del Nàstic podria patir una greu lesió al genoll després de retirar-se abans d'hora durant el partit contra el Saragossa. El futbolista camerunès se sotmetrà a una resonància magnètica per conèixer l'estat real de la seva cama. Així comença el Notícies 12 en aquesta jornada de divendres. Tenim més informacions que analitzem i repassem tot seguit. Situarem en el mapa de Tarragona el punt exacte dels fets. Enmig de la ciutat i en una hora on l'afluència de veïns i visitants al carrer és molt abundant, dues màquines expenedores han esclatat, provocant 4 ferits. Dos d'ells, dos dels 4, de gravetat, i que han estat traslladats a l'Hospital Joan 23 de Tarragona. La greu deflagració que s'ha pogut sentir en diversos carrers del centre de Tarragona ha ocorregut a 1:15 del migdia al número 22 del carrer Rovira i Virgili, a l'alçada de la plaça CC. L'explosió s'ha produït en un establiment que compta amb màquines expenedores en funcionament les 24 hores del dia i que encara no hauria iniciat la seva activitat. Les primeres informacions apunten a que l'explosió s'hauria produït en el moment de la recàrrega d'una de les màquines mitjançant petites ampolles de gas. Els 4 ferits, dos d'ells han estat greu i que han estat traslladats a l'Hospital Joan 23, són el propietari de l'establiment i un altre treballador, i dos vianants, pare i fill, que transitaven per davant de l'establiment en el moment de l'explosió. No, hi ha dues persones que han sigut desplaçades des de l'interior de la botiga fins a un cotxe que estava aparcat, que són els que estan una mica més greus, però que sembla que no hi ha... Bueno, que no és molt greu les ferides. Estem pendents de l'informe dels bombers, la investigació la portarà Mossos i des de l'Ajuntament ens posem a disposició del que es necessiti. Una forta deflagració que ha sorprès a les persones que es trobaven en els carrers adjacents a aquesta zona cèntrica de la ciutat. Estava sentado ahí en un bar tomándome algo y he escuchado una explosión. Y digo, hostia, debe ser algo del gas o algo. Y cuando me he acercado aquí, es una tienda que están abriendo nueva, de máquinas de estas de 24 horas, y por lo que se ve se estaban metiendo el gas, metiendo dentro y se ve que la ha explotado. Ya salió uno disparado, el otro que está más jodido estaba dentro, lo han sacado, que ahora solo está llevando la ambulancia, y luego hay otra persona con unos cortes en la pierna. L'explosió també ha causat danys en l'edifici del costat de l'establiment, on s'han trencat els vidres de la porta d'entrada. Fins al lloc dels fets s'han traslladat 6 dotacions dels bombers de la Generalitat, així com 5 ambulàncies del Servei d'Emergències Mèdiques, que s'han encarregat de traslladar els 4 ferits a centres hospitalaris. També han estat presents dotacions dels Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana, que ha tallat el trànsit en aquest tram del carrer Rovira i Virgili. Justament avui fa 2 anys que us vam explicar un altre greu succés al territori. Ens situem. La família de Morzila, el ciutadà senegalès que va morir a Salou en caure des d'un tercer pis durant una operació policial contra el Top Manta, reclama la reobertura del cas per possibles negligències en l'actuació dels Mossos d'Esquadra. Una 20ena de persones s'ha concentrat avui en complir-se aquests 2 anys d'aquesta notícia.
En el dia en què es compleixen 2 anys de la mort del ciutadà senegalès Morsila, que va caure des del balcó d'un tercer pis d'un edifici del centre de Salou, enmig d'una operació policial contra el Top Manta, la família de la víctima reclama que es reobri el cas al voltant d'una suposada negligència dels Mossos d'Esquadra en l'operatiu policial. Ho han fet en el marc de la concentració organitzada per segon any consecutiu a la capital de la Costa Daurada en record de la víctima i que ha comptat amb una 20ena d'assistents. El germà de Sila ha aprofitat l'acte per reclamar la reobertura del cas per la via penal, argumentant un seguit de suposades proves que demostrarien, al seu parer, la negligència de l'operació policial. Entre altres, creu que els testimonis protegits per la policia van mentir davant el jutge i que els Mossos d'Esquadra van desobeir l'ordre judicial d'entrada al pis. A més, denuncia que no es van utilitzar les imatges de les càmeres de seguretat de l'edifici en les diligències arxivades en el seu moment contra els agents implicats. Albert Bartel, el exjefe de la policia catalana, dijo, si hay grabaciones, por supuesto, lo pondremos a disposición de la justicia. La policia no lo hizo. El que sí que ja s'ha presentat per via administrativa és el procediment per demanar un acte de responsabilitat patrimonial per part de la policia catalana respecte a la família de la víctima, basat en les deficiències que diuen va presentar l'acció policial. L'Ibrahima va venir cap a Sorracisme per mirar de dur a terme aquesta reclamació patrimonial que nosaltres ara mateix prioritzem. És una via que estem prioritzant perquè creiem que des del punt de vista de justícia, de buscar justícia, és difícil ara que ja no podem saber exactament què va passar, perquè ja no tenim elements que es van perdre en el seu moment per una investigació insuficient. Una concentració, la d'aquest divendres, a la que finalment no han pogut assistir la dona i els fills de Morsila, que no han obtingut els permisos per a sortir del seu país. Durant aquests dies hem anat explicant que les previsions d'hotels, càmpings i també apartaments per l'agost a la costa són excel·lents i en molts casos podrien fregar fins i tot la total ocupació. I aquest optimisme arriba també fins al turisme d'interior, a la Conca de Barberà, on s'acosten els dies més intensos d'aquesta campanya d'estiu. La Conca de Barberà espera ratllar la plena ocupació la segona quinzena d'agost. Els allotjaments rurals de la comarca estan pràcticament plens els propers 15 dies, sobretot aprofitant el pont del 15 d'agost. Des de l'Associació d'Hostaleria de la Comarca asseguren que les destinacions d'interior s'estan consolidant. La segona quinzena, aprofitant el pont del 15 d'agost, doncs jo crec que anirem quasi al ple, si no el 8 al 90% anirem d'ocupació. I l'última setmana és aquella que hi ha gent que ja torna de vacances, que no fan tot el mes seguit, i conto que estarem com la primera, o allò és amb un 60 o un 70% d'ocupació. L'ocupació és bona, la gent, això de consolidar els destins d'interior, doncs cada vegada és més segur, vull dir, allò de l'estacionalitat que teníem, que a l'estiu aquí no apareixia ningú, doncs ho veiem. I el temps també hi ajuda, que hagin baixat les temperatures afavoreix a les destinacions d'interior que competeixen directament amb l'oferta de sol i platja de la costa. Destaquen també que són una destinació de proximitat i és el que precisament busca el client aquí. Sí, el que busquen és això, la proximitat. O sigui, nosaltres no som un hotel d'aquests impersonals. Vull dir, aquí quan entres a qualsevol dels allotjaments de la Conca, per gran que sigui, que n'hi ha algun de gran, però segueix sent petit per el que hi ha a la costa, doncs trobes en algú que et saluda, trobes en algú que demà trobaràs la mateixa persona i a la tarda trobaràs la mateixa persona. Vull dir que aquesta proximitat és el que la gent busca i, de fet, és la nostra clientela. No som clienteles de grups, de turoperadors, d'autocars plens de gent que moltes vegades no saben ni on van. I quan venen aquí, doncs, som capaços d'explicar-los el territori. Les primeres setmanes d'agost també s'han registrat bones xifres d'ocupació a la Conca de Barberà, fregant també a un 90%. I els nostres municipis, que òbviament volen lluir al màxim per atreure una major quantitat de turistes al territori. Per això l'Ajuntament de Tarragona ha posat en marxa la iniciativa anomenada Tarragona Posa't a Punt, una nova campanya amb l'objectiu d'adequar el paviment i altres desperfectes existents a la via pública. En total hi haurà 34 actuacions. Tarragona Posa't a Punt és el títol de la campanya de l'Ajuntament de Tarragona que té l'objectiu de reparar tots els desperfectes de la via pública com el paviment asfàltic o les voreres. Aquesta actuació va començar dilluns i està previst que s'allargui durant 6 mesos. A més, la brigada d'intervenció ràpida està reforçada amb 7 operaris durant 3 setmanes per avançar en les reparacions.
Lo que pretenem és intensificar entre setmanes les actuacions que es fan als barris, o sigui, fer entre setmanes intensivament l'arranjament d'asfaltat, de voreres, de les places. Creiem que intensificant els set operaris a persones es resoldran millor les incidències. Aquesta setmana han començat pels barris de Ponent, la Floresta, Albada, Riuclar, Torreforta, i hi ha previstes 34 actuacions. La següent zona que s'arranjarà serà la Rambla Nova, que toca la plaça Imperial Tàrraco. La Conselleria d'Espais Públics de l'Ajuntament va posar en marxa la Brigada d'Intervenció Ràpida el 30 de juliol de 2008 i fins al moment ja ha fet 24.974 actuacions. Els ciutadans poden alertar de qualsevol incidència a la via pública a través d'un telèfon gratuït i de l'aplicació per mòbils EPP. Vilaseca també s'actualitza, per això destinarà prop d'1 milió d'euros a inversions de millora diverses. Entre elles, el projecte més destacat econòmicament serà la pavimentació del solar com a aparcament, situat entre el carrer de Reus i l'avinguda de la Generalitat, i amb un cost superior als 200.000 euros. Es tracta d'un espai molt utilitzat per veïns i pares dels alumnes de l'escola de la Canaleta, situada a molt pocs metres del mateix aparcament. La Junta de Govern local de l'Ajuntament preveu també pavimentar el pàrquing de terra del Parc d'Austràlia, de difícil accés en dies de pluja, així també com actuacions diverses a punts com el Mercat Municipal. Perquè el consistori de Valls ha adjudicat les obres de millora urbanística de l'aparcament provisional de Cala Matahueta, de Cal al barri, en aquest cas antic, Cala Matahueta. Uns treballs reivindicats des de fa 2 anys per l'Associació de Veïns, que valoren positivament que el projecte finalment prengui forma, si bé adverteixen que han hagut d'esperar massa. També critiquen la manca de resposta del consistori davant el deteriorament d'elements patrimonials del barri. Després de 2 anys de negociacions entre l'Ajuntament i representants de l'Associació Veïnal del Barri Antic de Valls per redefinir l'estructura urbanística de l'aparcament provisional ubicat al solar de Cala Matahueta, sembla que tot està a punt per engegar els treballs. En l'última Junta de Govern, el consistori ha adjudicat les obres a l'empresa Tecnologia de Firmes, l'única que s'ha presentat al concurs, per un pressupost de 62.700 euros. En un mes es podrien iniciar les obres, que tindrien un termini d'execució de 2 mesos. Els veïns reclamen celeritat al consistori. Estem contents en el sentit de que és una reclamació que fa més de 2 anys que vam començar a fer, i de fet va ser una de les coses que vam agafar com a projecte de lluita simbòlic. I, bueno, i després, per altra part, doncs no tan contents de que una cosa que al final no deixa de ser un aparcament provisional, la provisionalitat d'aquesta obra hagi sigut de tan llarga durada. En el mateix sentit, des de l'Associació de Veïns del Barri Antic es critica també la manca de celeritat, previsió en les inversions i sensibilitat del consistori en la preservació d'elements patrimonials que formen part del barri. Un exemple, el graner situat dins el complex del Convent del Carme, que en l'últim mig any s'ha deteriorat de forma notable, com ha denunciat la mateixa associació. Reclamem intervenció que malgrat n'hi ha i malgrat s'inverteixi en el barri, doncs està clar que no és suficient, i sobretot el que reclamem és que no siguin sempre actuacions urgents perquè està caient, sinó que hi hagi una previsió, i que és evident que no es pot abarcar tot, però sí que hi hauria d'haver com un pla que marqués com s'ha d'anar actuant. Pels veïns, amb previsió i fermesa, es podrien haver evitat intervencions d'urgència, com les que han necessitat la coberta de Sant Francesc i també l'apuntalament de l'edifici de Capadró. I Altafulla, unes obres que ja s'han fet són treballs de millora per evitar l'acumulació d'aigua en cas de pluja a l'entorn dels càmpings. De cara al futur, el consistori ja treballa en una altra actuació per acabar amb les inundacions al seu barri marítim. Durant aquesta setmana, l'Ajuntament d'Altafulla ha impulsat uns treballs de neteja i adequació del canal de la Rasa per minimitzar el risc d'inundacions en episodis de fortes pluges a l'entorn dels càmpings ubicats a l'entrada del barri marítim de la localitat, un punt on ja es va construir un dipòsit de recollida d'aigües pluvials que permet reduir el volum d'inundacions, si bé ha comportat noves problemàtiques que ara s'han volgut reconduir amb els treballs a la Rasa. Hem netejat l'espai de la Rasa perquè consideràvem que era imprescindible, però també hem fet aquí una mena de colza perquè l'aigua que ve
que de forma no natural s'ha desviat, quan troba la curva aquesta, no vagi directament a inundar el càmping. Això és el que estem intentant evitar. El problema final no es resol així. Això no deixa de ser un nyap que hem de fer i que estem obligats a fer-ho, i a més ho fem amb la il·lusió suficient de dir intentarem solucionar part del problema. Però el problema principal és ve de dalt. Per solucionar definitivament el problema, l'Ajuntament preveu la construcció d'una nova bassa de contenció d'aigües pluvials d'una superfície de 20.000 metres quadrats que contindria l'aigua de pluja que arribés des de la rotonda del Puntet. El projecte, pressupostat en més de 400.000 euros, s'ubica dins uns terrenys privats pels quals l'Ajuntament n'està negociant la compra. I també s'acumula a l'altre costat, però l'altre costat no està... Explicàvem la cara negativa de les precipitacions i ara la positiva, i és que les pluges de les últimes hores evitaran que calgui intervenir per recuperar part de la platja d'Altafulla. Aquestes precipitacions han provocat la reducció del desnivell de l'arena a diversos sectors de la zona. L'efecte positiu pot apreciar-se clarament en alguns punts, tot i que és encara visible també en alguns indrets. Una pluja que frena la regressió dels mesos de l'hivern, quan els efectes dels temporals van afectar greument tot el litoral de la Costa Daurada. Així que, de moment, l'única actuació necessària per restablir la situació ha arribat des del cel, amb les pluges. Encara Altafulla, l'alcalde Félix Alonso s'ha pronunciat sobre la proposta de construir una via d'enllaç entre la línia d'alta velocitat i la convencional al Baix Gaià. Aquesta possibilitat té l'oposició de diverses entitats ecologistes i veïnals. Per l'alcalde, en canvi, és una bona opció i, sobretot, el més important, permet no perdre la freqüència de pas dels trens. És un problema de freqüències. Al final el que passarà és que ens quedarem sense trens per anar a Barcelona, per anar a Tarragona, per anar a Reus. Els trens es convertiran, la nostra via es pot convertir en una via de mercaderies. Jo crec que això cap ecologista, cap partit, cap persona ho pot acceptar. I estic convençut que quan s'ho expliquin les plataformes estaran d'acord amb nosaltres perquè és de sentit comú. S'acosta Sant Magí. Conta contes pels infants durant la festa major de Sant Magí, patró de l'aigua. Tarraconins és la nova proposta dinàmica i lúdica del Club dels Tarraconins. I Ematsa, un espectacle per conscienciar sobre el consum de l'aigua, de l'aixeta i la bona gestió dels residus. Els artistes Joan Rioner, Agustí Ferrer i Marc Rocamora són qui ens aproparan històries, en aquest cas, i llegendes de l'aigua. Serà al Teatre Tarragona a partir de dimecres. Tot amb l'objectiu de fer conèixer i entendre que l'aigua és un recurs de primera necessitat il·limitat, malgrat el seu fàcil accés. Entenc que estem en una societat fàcil, o suposadament fàcil, on es pot aconseguir qualsevol cosa pagant, i això sembla ser que dona dret a malbaratar els recursos d'aquest món que hauríem de compartir. I un món amb el que tinc ganes de dir, també, hem d'aturar, hem de canviar, hem de tornar una miqueta en aquells antics que veneraven a les forces de la natura. Mentre s'acosta a la festa tarragonina, Salou ja fa dies que l'expliquem aquí al Notícies 12. A Salou, el grup folclòric Jaume I va realitzar la tradicional mostra de música i balls aragonesos a la plaça de les Comunitats Autònomes i en el marc d'aquesta programació de les Nits Daurades, aprofitant també la presència dels habituals turistes d'aquesta zona que mantenen lligams històrics amb la capital de la Costa Daurada. Aquest cop, la colla convidada, sempre n'hi ha alguna, per l'Associació Cultural Aragonesa de Salou, va ser la coneguda com Alegria d'Aragón. Les Nits Daurades s'allargaran fins al 19 d'agost i continuaran demà al mateix indret amb el concert de Rosario Flores. Tornem tot seguit per tancar l'últim divendres sense prèvia de Lliga, sense prèvia al futbol, amb el Gimnàstic de Tarragona. I ho fem preocupats, amb un nom propi, és el DGTI, el defensa central del Gimnàstic de Tarragona, pendent de proves mèdiques que situin l'abast real de la seva possible lesió al genoll. Va retirar-se abans d'hora en aquest partit que veuen a les imatges, jugat contra el Reial Saragossa, pendents de la salut física de GTI, en aquest compte enrere d'inici de la Lliga. Serà la setmana vinent contra l'Almeria al mateix nou estadi. Ara ho expliquem amb altres detalls informatius i també en clau esportiva. No marxeu, fins ara. Minut 52 de partit entre el Nàstic i el Saragossa, trofeu Ciutat de Tarragona, i ens va sobtar això. Ens va preocupar això, era la lesió de GTI, que es retirava visiblement lesionat del terreny de joc.
Anem a veure les imatges d'aquesta lesió de Getey. Aquí veiem, és l'acció que precedeix el penal que acaba amb gol del Reial Saragossa. Nosaltres marxàvem a buscar la pilota, però Getey havia caigut al terra. Aquí veiem que aquest genoll dret fa un mal gest, segurament fa una mala trepitjada sobre la gespa del nou estadi i podria patir una lesió greu. Pendents, insistim, d'aquestes proves mèdiques per conèixer l'estat real d'un fix, ha de ser fix, a l'eix central de la defensa del Gimnàstic de Tarragona, que seria un nou contratemps en aquesta recta final de mercat de fitxatges. Veurem si això no reformula encara més l'estratègia d'incorporacions de la direcció esportiva del Nàstic. Ja sabeu que aquest cap de setmana encara no tenim Lliga. La Lliga comença la setmana vinent amb el Nàstic Almeria al nou estadi. Sí que tenim, en canvi, un amistós demà mateix, aquest dissabte, contra el Castelló, al nou Castàlia. Un partit de sempre especial rivalitat, malgrat que el Castelló ara disputa competició encara al grup valencià de la tercera divisió. Escoltem avui de nou Lluís Carreras perquè afirma literalment el tècnic del Nàstic a l'espera d'aquestes possibles lesions i del que pugui succeir també en clau nous fitxatges, que el seu Nàstic ja estaria preparat per començar demà mateix la Lliga. Començar bé la Lliga pot marcar tota una temporada. Ja va succeir el curs passat, quan encara amb Vicente Moreno a la banqueta, el Nàstic no va sumar cap victòria fins a la jornada 13. Ara les sensacions són ben diferents, perquè malgrat que encara no hi ha punts en disputa, el rendiment de l'equip a l'estiu ha estat excel·lent. Així, els granes no han patit cap derrota contra rivals diversos, alguns d'ells de superior categoria, com el Villarreal o el Barça. Per aquest motiu, si demà comencés la temporada, el Nàstic arribaria preparat. Sí, l'equip arriba bé. Jo crec que arriba a bé de moltes coses. El que passa que és important que aguantin. O sigui, quan vull dir que arriba bé, arriba al 100% de les seves facultats, entenent molt bé el que volem, físicament molt preparats, i la nostra missió és que això es mantingui el més possible. No tan sols de resultats, que és evident, sinó de forma física i temes tècnics i tàctics. Una segona divisió que començarà la setmana vinent amb un Nàstic Almeria previ al derbi contra el Reus Deportiu. I un dels aspectes més positius de la pretemporada ha estat el rendiment ofensiu dels tarragonins. L'efectivitat va ser extrema, per exemple, en la victòria contra el Saragossa. Més cosetes esportives i molta sort. Aquest home que fa giragonses sempre amb la seva principal arma és l'Àngel Valle de Torredembarra, un crac, campió del món de bike trial, que buscarà ser-ho de nou, per què no, a partir de dimarts a Pujal, localitat manresana. Ell, en clau sènior, campionat del món de bike trial, és el 21è campionat del món on participarà el bo de l'Àngel Valle. En categoria benjamí també tindrem el Marc Piqué, que és un dels seus alumnes a l'escola de bike trial de la localitat torrenca. Aquest matí hem parlat amb l'Àngel Valle. Hem fet una miqueta la prèvia d'aquest Mundial. Serà complicat, sobretot el tema de resistència, de fons físic. Les sensacions l'últimes setmanes, després d'entrenar, no han estat dolentes. El Marc Piqué ja no és la primera vegada que participa al Mundial, ja va fer una vegada tercer del món també, i ara en categoria benjamins, ja que va creixent, no?, i va pujant de categoria. Aquest any és de segon any, és a dir, que té nens encara un any més grans que ell i no és un any fàcil per ell, però estarem, jo crec que pot estar en el top 5. I si us passeu per la platja de la Rabassada de Tarragona, ja mateix, des d'avui, fins i tot des d'ahir a la tarda, podeu gaudir d'això, de voli platja de primeríssim nivell. Hem estat ja contemplant partits entre algunes de les millors parelles, tant masculines com femenines, en eliminatòries, en aquest cas encara prèvies, de la fase final del torneig. És el torneig de voli platja conegut com a Madison, que és un circuit estatal que té diferents parades, una d'elles a Tarragona, establerta ja des de fa unes quantes temporades. Enguany, insistim, s'allarga fins diumenge, serveix també a moda de memorial cap a la Marvel Negruela, antiga regidora d'esports de la ciutat de Tarragona i que ens va deixar el passat hivern. I avui tanquem amb Memòria Mediterrània, el títol de la mostra que proposa fins al proper 19 d'agost la Sala Icar, situada al castell de Torredembarra. L'exposició del col·lectiu Art Nostrum recull treballs d'una dotzena d'artistes murcians. Amb aquesta proposta artística ens acomiadem avui. Qualsevol novetat al nostre compte a Twitter. Poden recuperar informacions a www.tac12.tv. Tornem dilluns amb més informació de proximitat. Bon cap de setmana, que siguin feliços. Adéu.